abans d'explicar l'acudit, la nena m'ha dit espera't, explica aquella anècdota meva, explica que... La nena és aquí, mira la nena. Poca la nena. I ara explicarem una anècdota que li va passar amb la Judit l'estiu passat, anant de vacances. Estem anant a un país d'aquests que no direm el nom, que és Zanzíbar, no direm el nom, i estava allà a la platja. Sabeu aquella imatge d'en 007 que surt aquella noia de la platja amb un punyal així? Sortia de la platja i a darrere d'unes mates hi havia dos caníbals que se l'estaven mirant, el pare i el fill, estaven allà així. Això és una llança, eh? I el nen es mira al pare i diu pare, l'agafem, ens l'emportem cap a casa i ens la mengem? I el pare es mira al fill i diu no, fill, no, l'agafem, ens l'emportem cap a casa i ens mengem a la teva mare. Està tremenda la nena. I ara un altre explicaré allò que has dit. A casa seu tenen una ferreteria i aquest dia entra un tio a la ferreteria, un tio així tot xulo, diu perdona, feu còpies de claus? Diuen sí. Diu, doncs copia aquesta. I són coses que li passen a la nena, eh? Un aplauso per la nena, un aplauso!